El projecte Científiques Passat i Present pretenia donar a conèixer les científiques que han contribuït, les dones que han contribuït a la ciència, ja des de temps passats fins al present, no només als nens de l'escola, sinó a les famílies. Doncs els dos mestres de cinquè, nosaltres ens vam animar a fer la iniciativa del projecte aquest i la veritat és que ens va semblar molt positiu i l'hem incorporat a l'aula. La coordinació que hem tingut amb la URB i en aquest cas també amb l'ICIC ha sigut molt bona. M'ha agradat molt el fetge. Hem ficat aigua oxigenada del 35% i hi havia una espuma blanca. M'ha agradat molt el primer que hem fet, que és el del sabó, i ha sigut que amb un cos geomètric l'hem posat dintre de sabó. A mi m'ha agradat el líquid newtonià, que dones un gol, no passa res, està dur, però si no està dur, està bladet. I quan l'agafes és com si se t'asseca. I estem molt contents de la rebuda que ha tingut per part de les escoles. Sent la prova pilot hi ha hagut 15 escoles que s'han apuntat amb aquesta iniciativa i ens hem sorprès de la quantitat d'activitats que han programat i que han permès que això sigui una petita llavor i que a partir d'aquí vagi creixent. Arenes movedisses i unes coses de bombolles. Divertit perquè hi havia coses que depèn del que fiquessis sortia una altra reacció i era molt raro i divertit. I també posaves posaves per exemple aigua oxigenada i sortia un munt de bombolletes blanques i era super raro. Doncs això a mi m'ha fet gràcia i venir a participar amb elles, que no ho fem mai perquè habitualment no es fan aquest tipus de participació amb els pares i molt divertit, la veritat és que sí.